Convergència i Unió concorre a aquests comicis en coalició amb Solidaritat Catalana per la Independència, amb Imma Llopis, que s'estrena com a cap de llista. Els últims comicis van treure 3 regidors i estan a un del seu màxim històric assolit a les eleccions del 1987. El Prat és l'hora de que tingui un canvi, no tan sols un canvi polític, sinó també un canvi en general de la ciutat. No? Penso que és una ciutat que fa molt temps que no evoluciona cap a cap lloc. No tenim un horitzó definit de quina és la ciutat que volem. No? I penso que li manquen moltíssimes coses que crec que amb el pressupost que tenim amb aquesta ciutat penso que les podríem tenir. Falten equipaments, per exemple, per a la gent gran. Crec que el Prat tindria, pel volum de població que té i més com evolucionarem en pocs anys amb una població bastant envellida, doncs, per exemple, li mancarien residències d'avis. No? També penso que és una ciutat que a vegades fem grans coses i abandonem les petites. És a dir, per exemple, mira aquesta plaça, que és una plaça que és relativament nova, doncs està com una mica, diria, deixada, no? Li falta una miqueta de manteniment. Si arribo a ser alcaldessa d'aquell poble, és reduir, per exemple, les tinències d'alcaldia. Tenim 8 tinents d'alcalde, a part tenim uns regidors també amb carteres que des de l'Ajuntament podem fer ben poquet, diguéssim, i que penso que cobren uns sous astronòmics. No? Que això no vol dir reduir regidories, sinó vol dir que cada càrrec polític es tindria que fer més càrrec de més regidories. Tenim la sort de cobrar un IBI astronòmic de dos grans empreses, no? Com és el port i l'aeroport, no? Doncs penso que tindríem que anar a cobrar l'IBI a les persones, al mínim, a les persones i al màxim, aquestes entitats, que és el port a l'aeroport. No? També hem fet comptes, per exemple, de les escoles, no? Dels llibres. No es tracta de regalar els llibres als nens, sinó es tracta de que les escoles o les AMFAs es facin càrrec de tots els llibres i que l'Ajuntament es fes càrrec de pagar-los. Després, per exemple, tenim infraestructures, com el cas de la Ricarda, que és una infraestructura que penso que és una infraestructura que està, bueno, infravalorada, no. És que no l'estem utilitzant per res. No? Penso que allà es podien fer moltíssimes coses. Per exemple, tot el que ens gastem a la Fira del Pollastre a fer la Calgana, doncs la podríem fer a la Ricarda i ens estalviaríem les carpes, aquelles grans carpes que munten, que valen un munt de diners. A veure, no ens hem enganyat. El Prat és una plaça molt difícil, però sí que vaig a dir que jo el 9-N em vaig sorprendre, però molt gradament, o sigui, em vaig portar una alegria de pensar que a la meva ciutat hi havia 9.000 persones que en aquell moment estaven pel sí, grandíssima. Però si fas una mica d'històric, és que mai hem sumat els partits nacionalistes, ja no et dic independentistes, perquè fa uns anys això era com una cosa que, bueno, no? Mai hem sumat 9.000 vots.